Jo Andrea. Jo Laia. Jo Candela. Hola, Jessi. Què tal? Què us ha semblat el campionat? Ha estat molt guai l'experiència. Sí. I si el tornem a fer l'any que ve, vindrem. Bueno, vosaltres heu guanyat, es reserveu l'any que ve, no? Som del col·legi i els jugadors de Centelles en número. Molt bé, molt bé. Gran experiència dins del campionat, eh? Molt bé. Bueno, gràcies per tot per venir i us espero l'any que ve. Gràcies.